Som Mariano Joan, de 84 anys. Vaig ingressar a Cabrera l'any 54. He fet 32 anys encarregat de servici de Cabrera i ara he tornat a Cabrera al cap de 20 anys d'haver-me jubilat. Després de fer servici, vaig fer-me nòvio en Eulari, vàrem festejar hasta que ens vàrem casar. Jo vaig venir aquí a Cabrera, però abans de preparar-me per Faros, vàrem anar a Tago Mago per veure si li agradaria la vida de Faros. Està a una illa, està amb aquestes condicions de vida, aquí no hi havia molt de contacte amb ningú, però era una vida que havia de fer-se. Jo no sabia si vendria destinat a Cabrera, o si aniria a Tago Mago, o si aniria a la Cuniera, o si aniria a la Península, un altre faro. A ell li va aparèixer que sí, i vaig tirar endavant, vaig fer les oposicions, i després de les oposicions vaig demanar el faro de Cabrera, perquè resulta que els faros aïllats, quasi sempre ells els primers que estaven vacants. A Cabrera venia el correu de la Transmediterrània dos dies per setmana, els dimarts i els divendres. Els dimarts aprofitàvem per recollir coses petites, com era espai, com era alguna fruita i això, i a més fèiem expedida pels divendres. Els divendres hi havia una tenda a Palma que ens servia, ens abasteixia el que volíem, ho duien el barco ens ho duia aquí, i després teníem un contracte amb el pagès perquè ens pujàs els víveres en el faro. Ell tenia un carret amb un animal petit, pujava el que hi havia i ja està dimarts que ve. Quan veníem aquí, hi havia els militars, casualment, aquell mes de setembre que jo vaig ingressar, van començar a venir els militars d'Eivissa. Molts d'ells eren amics, ja d'abantes, i altres que els van conèixer aquí, però just per ser eivissencs ens van fer molt. Aquí eren dos festes a la setmana en esport i una fora d'esport. És a dir, quan veníem en esport ja no ens deixaven anar. Aquí menjàvem, aquí bevíem, aquí fèiem la tertúlia, quasi a la hora d'encendre el faro. Quan ho anàvem, ja et deixàvem preparat pels divendres. I llavors, el diumenge, pujaven els militars que hi havia aquí, el tinent i els sergents, en el faro. Allà tenien el costum de fer uns calamars rellens molt bons. I, a més, jo tenia un companyer gallego que li agradava molt fer les tortilles al ron, que eren delicioses. I entre tortilles al ron i calamars a la romana, i cafè i conyac, mos posava la mar de bé. Hola, Pedro, com va? Ei, Mariano. Bien. Va bé. Com estem? Bien. Anant al faro? Ei, hauríem de pegar un bot. Bueno, farem totes les curves. Totes? Totes, menys. No n'han deixat cap. El motocarro va ser un instrument que varen dur aquí que va donar molt bon servici. Perquè en principi, o abans, quan se feia abasteixement o es feia qualsevol cosa relacionat amb el faro que pesàs, venia el pagès amb un carro que tenia, ens feia servici i se n'entornava. Però els pagesos se canviaven i varen fer la idea de posar un vehicle. I varen posar una moto ossa, que allò per anar un o per anar dos anava bé, però era massa poc. I a continuació varen comprar un Vespa car, aquell Vespa car li varen posar un banquet darrere, allò servia per anar a la dona, als al·lots o algun visitant, i anàvem i baixàvem, anàvem a l'esport, veníem d'esport, veníem a la caleta a banyar-nos, i allò va ser una gran eminència. I el que sí que vaig tenir, un descuit, i vaig passar d'una curva a l'altra donant voltes. No va ser molt agradable, però no em vaig fer-me mal, només és que vaig xafar una porta del motocarro, que jo mateix vaig fer del blanxista, la vaig arreglar, i el motocarro va durar molt de temps. Els turnos eren 15 dies. Teníem dos auxiliars, un en cada tècnic, que ens ajudaven a fer servici, i a més era una garantia per servici. Allò ens donava lloc que poguessin tenir una casa a Palma, que el lot que ja tenia 3 anys pogués anar a un col·legi de Palma i la dona pues, se'n cuidava de el lot. D'aquella època era una època molt interessant perquè es havia de fer de tot. És a dir, quan hi havia la meva dona aquí,
ella feia dinar, feia la casa neta, rentava la roba, feia tot. Quan era jo tot sol, no rentava la roba ni això, però si volia dinar l'havia de fer, si no, no dinava. Si volia fer una altra cosa, també. I com que quan me n'anava deixava la vivienda pel companyero que vivia, que venia, l'havia de deixar el més acondicionada possible. I era un poc de sacrifici, això. Ara bé, quan venia la dona i els al·lots que estaven aquí en l'estiu o per Nadal, pues, la vida normal com si fos una casa de Palma. Els al·lots dormien fins que estaven cansats, els altres també, després baixàvem a la platja, on a la caleta, aquí es pescava, aquí es banyaven, aquí fèiem de tot, i una cosa molt curiosa, va venir la meva sogra, i teníem una barqueta, jo me'n volia anar a pescar per fer dinar, i em diu, hombre, i ara on tens d'anar tot sol a pescar? Més, deixa'm anar, que dinarem. I em vaig posar a banyar-me per allí, i hi havia escòrpores. I duia un ham i un cargolet, el donava una escòrpora i la treia. Quan m'anaren per amunt, duia 2 quilos de peix. Diu, tonto, i tu volies anar a la barqueta i aquí hi ha peix per menjar tots. Pues això són coses de les que passaven a Cabrera. De Cabrera, pues un record d'haver viscut bé. Aquí pues no vivíem de grandeses. Aquí, inclús, el sol que teníem no era per fer grans xalets, ni per tenir grans vehicles, ni per altra cosa. Ara, per menjar, per vestir i per donar educació als fills, guanyàvem a prou i, gràcies a Déu, ho vaig aprofitar bé.